Diumenge passat no serà fàcil d'oblidar per en Salvador, la Laura, la Mercedes, la Montserrat, la Isabel, l'Àngela, la Dolors i en David. Són els 8 socis de l'Associació de la Gent Gran del poble que aquest any fan 80 anys. Premiava homenatjar-los a ells i a tota la gent gran amb tot un dia d'actes dedicats expressament a ells mateixos, aprofitant que l'1 d'octubre va ser el Dia Internacional de la Gent Gran. Pel matí se'ls va dedicar una missa a la parròquia de Sant Pere i després van fer un refrigeri. A la tarda, al Casal de la Gent Gran se'ls va entregar plaques commemoratives per celebrar que aquest any han arribat o arribaran a la important edat dels 80 anys. Els regidors Martín Duré, Ana María Cuello, Alejandro Costa i Emma Escolano van entregar-los les plaques. A continuació, la coral del barri Santana Tió, va oferir un concert en què repassava cançons tradicionals i conegudes per tots els assistents a l'acte, que es va convertir en un reconeixement a totes les persones grans del nostre poble. Els protagonistes van venir amb amics i familiars que no es van voler perdre l'entrega dels premis ni el refrigeri posterior. Doncs mira, d'una part estic contenta d'haver-hi pogut arribar-hi. És l'única cosa, perquè de vegades quedes pel camí, no? I arribar als 80, mira, també me fa il·lusió, que m'hagin donat una placa. Molta il·lusió, perquè he pogut arribar als 80, que això no tothom ho pot dir. I a mi m'ha fet molta il·lusió. Va ser una jornada per recordar que la gent gran és una part essencial de la nostra societat i que no només se l'ha de valorar en el seu Dia Internacional, sinó cada dia.